Gràcies a totes i tots per venir a aquesta roda de premsa de Solidaritat Catalana per la Independència, que avui hem convocat conjuntament amb el company Santiago Espot per la raó que hem conegut aquest matí, i és que l'integrisme espanyol, el president de DENAES, el senyor Santiago Abascal, ha presentat una querella criminal davant de l'Audiència Nacional Espanyola contra el nostre company Santiago Espot, concretament pels delictes de ultraje a Espanya, provocación a la discriminación o al odio por razón de origen y sedición, siempre en grado de inducción. És a dir, bé, una autèntica bogeria antidemocràtica la que estan intentant aquests senyors de tapar-nos la boca als catalans i a les catalanes, els independentistes, i davant d'aquest fet, evidentment, volem donar tot el nostre recolzament al company Santiago Espot, que l'únic que fa és reivindicar la llibertat d'expressió, la llibertat d'expressió dels catalans i de les catalanes, d'expressar els seus sentiments, d'expressar el seu independentisme, d'expressar també la voluntat de construir un estat lliure, un estat democràtic, una república catalana. Tot això és el que estem promovent, la llibertat d'expressió des de Solidaritat Catalana per la Independència. I és per això que, precisament, com que nosaltres promovem la llibertat d'expressió, què millor que avui poder-li donar la veu al nostre company perquè expliqui quines són les mobilitzacions que hi ha previstes, que expliqui també quina és la resposta que ha de ser en clau democràtica, que ha de ser en clau de llibertat d'expressió davant d'aquesta ofensiva de l'integrisme espanyol que ens vol tapar la boca als catalans i a les catalanes, que ens vol fer callar, però que de ben segur no ho aconseguiran. És a dir, que primer farà ell les valoracions i després jo comentaré altres qüestions també de l'actualitat política. Bé, moltes gràcies i gràcies per assistir a aquesta roda de premsa. Bé, tal com ha dit l'Oriol Beltran, s'ha produït aquesta querella basada en aquesta dialèctica, doncs, amb aquesta fanfària, en definitiva, pròpia de fa 200 anys que no pas doncs, de l'actualitat. No? Fa 3 anys també s'ha produït una querella similar. Aquesta querella va ser arxivada pel jutge Santiago Pedraz per la Sala Penal i per l'Audiència Nacional, perquè el jutge Pedraz el que va dir en definitiva doncs, és que el xiular formava part de la llibertat d'expressió. És un dret que està emparat doncs, amb la llibertat d'expressió. Fa 3 anys, amb la xiulada Mestalla, jo vaig fer unes declaracions que van produir molt d'enrenou a l'estat espanyol, que van ser justament que, veient les conseqüències d'aquella xiulada, ja podíem certificar que amb un parell de xiulades més finiquitàvem Espanya. Veient que la segona xiulada encara no s'ha produït, jo crec que vaig ser massa pessimista. Probablement només amb una segona xiulada, probablement això d'Espanya doncs, es finiquiti. Perquè certament un estat doncs, que té aquesta feblesa, un estat que perquè 20.000 catalans i 20.000 bascos puguin xiular doncs, en el moment que soni l'himne espanyol o entri la figura del cap de l'estat o del fill del cap de l'estat, doncs és un estat d'una gran feblesa. De totes maneres, aquesta final, el que s'hi ha produït, de moment anem guanyant 1-0, els catalans. Aquest partit el anem guanyant, perquè vostès ja sabran que aquest partit l'havia de presidir el cap de l'Estat, Joan Carles I, i no assistirà. Les versions oficials són que es troba encara convalescent de la seva aventura africana, però tothom ja pot sospitar que el que no vol, en definitiva, és, diguem-ne, passar pel tràngol que va passar fa 3 anys. Delega doncs, aquesta cosa, o la funció aquesta, aquesta representativitat en el seu fill Felip. I jo he de confessar amb tota sinceritat que això ho trobo de mal pare, perquè els pares el que no volem als fills és fer-los passar mala estona. I aquest xicot doncs, em sembla que passarà doncs, una certa mala estona. Però en tot cas la querella doncs, es pot presentar, ells són lliures de fer doncs, el que vulguin, i en aquest cas doncs, els tribunals el que faran doncs, és decidir. Avui, de totes maneres, també hi ha un altre fet important i simptomàtic, que ha estat les declaracions de l'Esperanza Aguirre. En català diem que qui no té feina el gat pentina, però es veu que a Espanya qui no té feina es posa el gorro de legionari. I avui l'Esperanza Aguirre s'ha doncs, posat la gorra de legionària i aleshores ha seguit la millor tradició dels dictadors espanyols, com Primo de Rivera, que l'any 1925 va clausurar el camp de les Corts, l'antic camp del Barça de les Corts, perquè els aficionats catalans van xiular la marxa real. Els catalans continuem fent doncs, el mateix, seguim una tradició, que és xiular l'himne espanyol.
Fem una protesta que la fan totes les societats civilitzades. La societat nord-americana xiula quan protesta per alguna cosa, l'anglesa, la francesa, etc. És a dir, nosaltres continuem exercint un dret cívic com és doncs, el xiular. El que no fan les societats avançades és tancar els caps de futbol una xiula. És a dir, nosaltres anem en la línia de les societats occidentals exercint aquest dret del xiular, però els espanyols s'han quedat a l'any 1925. I Esperanza Aguirre doncs ara torna a ressuscitar el fantasma de Primo de Rivera que va intentar, repeteixo, clausurar el camp de les Corts. Però bé, el dissabte, indiscutiblement, nosaltres el que hem dit abastament és que aquesta xiulada és per la independència de Catalunya, aquesta xiulada és per tots aquells elements que han de configurar un estat català independent, la nostra llengua, les nostres seleccions nacionals, una economia doncs, competitiva amb tots els ordres. I jo crec que ens haurien d'estar agraïts, ens haurien d'estar agraïts els espanyols, perquè nosaltres el que hem intentat també, en definitiva, és que si fa 3 anys vam xiular contra l'himne i contra el seu cap de l'Estat, aquest any la xiulada la volem vehicular cap a la independència per no fer-los passar el mal tràngol de veure's doncs, en una situació difícil, que és que la ciutat de Madrid xiulin el seu himne. Es veu que això no ho han entès i aleshores doncs, bé, tindran dues feines. Ja ho saben vostès quines són les dues feines, emprenyar-se i desemprenyar-se. Però bé, en tot cas, convidem no només a l'estadi Vicente Calderón, sinó el proper dissabte, i més davant d'aquestes declaracions de la senyora Esperanza Aguirre, declaracions pròpies dels temps més foscos de la Inquisició espanyola, convidem a tots els catalans, ja sigui a casa seva, ja sigui al bar, ja sigui amb els amics, ja sigui pel carrer, que el proper dia, el proper divendres, abans del partit de futbol, abans que s'iniciï el partit, doncs que sigui una sonora xiulada a favor de la independència de Catalunya i de tots aquells elements que, repeteixo, han de configurar doncs, el nostre futur estat català independent. Una vegada